l'organització i les directrius que seguim es basen en l'Estratègia Nacional d'Atenció Primària i Salut Comunitària, l'ENAPIS, i en el Pla de Salut de Catalunya. Dins d'aquestes línies ens centrem en l'atenció a la qualitat i concretament en tot el que respecta a l'accessibilitat i resolució de les demandes dels ciutadans. L'atenció primària és l'eix del nostre sistema, és la porta d'entrada al sistema sanitari i via d'accés principal per accedir a la resta de serveis més específics de la salut. Per tant, és la base on pivota el procés integral d'atenció a la persona i per aquest motiu hem de tenir capacitat de resposta i de resolució. Les línies estratègiques per poder tenir aquestes capacitats les basem en l'aplicació de les tecnologies de la informació i la comunicació, perquè ens garanteix una atenció centrada a la persona i poder fer-hi una atenció sanitària de qualitat i segura. Tenim la població. El primer que troba quan entra al centre de salut és el punt d'atenció a la ciutadania, on estan els professionals de gestió i servei. Ens podem trobar amb diferents canals de demanda. El ciutadà ve al taulell de manera presencial, el que fa la demanda via telefònica o el que, aprofitant la meva salut, fa una demanda directament al professional. Aquesta, el GIS, no la veurà. El ciutadà expressa la seva demanda i el GIS el que fa és una bona resposta. En aquell moment, el GIS està gestionant aquesta demanda amb tots els recursos de què disposa. Cita prèvia, reserva centre, visites no presencials, telefòniques... Tot això perquè el ciutadà surti amb la seva demanda resolta o amb vies de resolució. Tot aquest circuit es basa en el protocol d'atenció a les demandes. I la finalitat de crear aquest protocol és protocolització de la resposta a donar al ciutadà, simplificació de les accions a dur a terme, no hi haurà variabilitat i sempre es donarà la resposta més resolutiva, un test clar de treball, tenir clar què és el que s'ha de fer, perquè tots els protocols estan mediats per la direcció de l'equip i per l'ICS, atenció de qualitat, en base a la resposta que donem, es pot utilitzar els recursos de manera equitativa i eficient, contribuir a la sostenibilitat del sistema. El fet de treballar en protocols fa que tots donem la mateixa resposta, simplifica els procediments, dona seguretat als professionals per poder donar una atenció a la ciutadania de qualitat, eficient i sostenible. Tenim clar que treballem per protocols i aquests protocols estan dins de la nostra de la programació per motius. Les accions que hem de fer davant de la demanda són primer identificar el ciutadà a través de la PCI o el primer identificatiu. Un cop el tenim identificat, identifiquem la demanda i determinem qui i on resoldrà aquesta demanda. Prioritzem la demanda i una vegada que tenim quina resposta hem de donar, programem el camp de programació per motius. I nosaltres arribem a una conclusió i donem informació al ciutadà. Si està d'acord, ja tenim la gestió canalitzada. I si no, tornem a reinterpretar tot el procés. Tenim en compte i quantes vegades la necessitat d'immediatesa a l'atenció que té el ciutadà no és una urgència assistencial real. El primer punt és identificar l'usuari. I com ho fem això? Doncs quan ens arriba, hem de rebre cordialment. I a nivell de protocols ens recomanen dues preguntes. Bon dia, en què us puc ajudar? O bon dia, en què us puc atendre? Segons la resposta, haurem d'identificar el ciutadà a través de la targeta sanitària o el document identificatiu, com ja he dit abans. Un cop tenim identificat l'usuari i sabem que li hem de donar resposta a la seva demanda, hem d'identificar la seva demanda. Pot ser una demanda de caràcter assistencial, de caràcter administratiu, o una queixa o suggeriment, o dubtes, com horaris de professionals, on només donem una resposta verbal, mentre que la demanda de caràcter assistencial administrativa implica una sèrie d'accions. En les demandes de caràcter administratiu hem de proposar sempre una visita no presencial. Tenim 5 models i un altre que és la de consulta, que es fa a través de la meva salut. Cada motiu té un codi identificatiu i una breu descripció. Té RSA d'escola sanitària, que és el pla de medicació. Per poder donar resposta al pacient hem establert unes prioritats. Alta al mateix dia, mitja a les 48 hores i baixa a 7 dies, segons el tipus de demanda. Per les demandes de caràcter assistencial és molt important que nosaltres interroguem el pacient respecte a la seva demanda o consulta amb l'atenció que està fent per un problema de salut. Per què li hem de fer aquesta pregunta? Doncs per una banda, per un tema de seguretat, ja que si no identifiquem la demanda que el pacient està expressant, pot haver un risc i també per poder oferir una bona qualitat a l'atenció. Si tenim identificada la demanda, podem donar una resposta clara,
Si no potser el procés de resolució no seria el més adient. Per això és molt important que li preguntem. Em podríeu indicar el motiu de la visita? Garantir la confidencialitat del pacient en un entorn tranquil, acollidor, on ell pogués expressar lliurement quin és el motiu de la seva consulta. Si definim el motiu de la demanda, podem classificar-la i prioritzar-la. En cas que el pacient es deia més el motiu de la demanda, hem de respectar-ho. Però podem explicar que la finalitat és de preguntar-li és com un tema de seguretat, per poder oferir la millor qualitat. Però si no vol expressar el motiu i demana una visita assistencial, li donarem visita a un professional sanitari, en aquest cas a infermera, perquè valori la seva demanda, o amb el metge si així ens ho expressa el pacient. Això ens porta a determinar que el rota administratiu evoluciona cap a un administratiu sanitari, ja que està fent una protocolització d'una demanda. Hem de fer una determinació de la demanda, quan, on i qui. La priorització de la demanda la podem realitzar amb diferents criteris. A màxima prioritat, que té una atenció immediata, i la no demorable, que té una atenció del mateix dia o un màxim de 48 hores. Les demandes de màxima prioritat impliquen tant la metge com a la infermera, perquè està en compromís la vida del pacient. En aquests casos, la identificació la farem a posteriori de l'atenció. El tipus de demandes que tenim són aturada cardiorrespiratòria, agitació, pèrdua de consciència, agressió. Les demandes que no són demorables tenim un marge de 24-48 hores per resoldre i els motius que tenim són afeccions de la pell, crema, mal de por, agafadat. Per aquests motius el programa recomana una visita amb la infermera. Mentre hi ha una altra sèrie de motius, també hi ha demorables que per les característiques que tenen recomanen que es programi amb el metge, com angoixa, dolors aguts. Les demandes prioritzades per l'usuari són les que l'usuari creu que són urgents i necessita una atenció immediata. Llavors es programem amb la gestió infermera de la demanda. Com fem tot això? Doncs a través de l'equip administratiu. Un cop identificat l'usuari, tenim la pestanya de programació per motius, on tenim motius de màxima prioritat i seleccionem un motiu que el pacient expressa que li està passant. Cada motiu té al costat una icona, informació on es fa una breu descripció del motiu. Tenim dues parts ben diferenciades. El programa que proposa és que les vermelles es posen tant al metge com a l'infermera, les blaves fosques a les infermeres i les blaves clares al metge. També aquest programa és una opció que el pacient no expressi el motiu, un marquer. També podem trobar-nos que el motiu que hi ha no tenim cap etiqueta que defineixi aquell motiu. Llavors tenim un requadre a la part de baix podem escriure el motiu de la demanda del pacient. Aquestes són les recomanacions que fa. Lògicament, si nosaltres tenim una programació per prioritat, però no tenim l'opció de fer una programació, aquesta pantalla no té sentit. Ha de ser una estructura capaç d'absorbir totes les demandes que nosaltres ens hem compromès a donar una resposta. Si no, la programació per motius no és una eina factible per gestionar la demanda. Per això, i la part de programacions possibles, hem d'utilitzar totes les eines que estiguin al nostre abast per garantir una bona atenció, com les agendes de la tercera capa obertes a les 48 hores, les agendes immediates, agendes complementàries, tot el que tinguem al nostre abast l'hem d'utilitzar perquè l'accessibilitat sempre és la suma de múltiples accions, no d'una sola. En les programacions possibles sempre surten per ordre cronològic, metge, infermera, i si tenim agendes complementàries també, però sempre és intentar canalitzar la demanda cap al seu metge o infermera, perquè hi ha un vincle, una relació de confiança. Però si realment hi ha una demora i no pot esperar, programem amb agenda immediata. Aquesta pantalla no només ens ajuda a valorar i classificar la demanda per donar una programació, sinó també ens diu quines són les vistes que té programades aquest pacient, quines visites ha realitzat. Ens dona informació. També tenim l'opció de programar a través d'aquesta pantalla totes les visites de caràcter administratiu, de metge com a infermera, visites telefòniques, manteniment d'IT. És una pantalla on tenim molta informació relacionada amb el pacient i això la fa una eina molt important per GIS, perquè ens dona molta informació. La primera part de la pantalla és tot relacionat amb la identificació de l'usuari, el nom, el telèfon, si és un nom, PCC, MACA,
A la part número 2 ens permet fer una classificació i una priorització de la demanda que fa el pacient, si realment hi ha algun d'aquests supòsits amb els quals el podem encabir automàticament. Fem la programació segons la informació que ens està donant. Si no ens ho vol dir, marquem que no vol expressar el motiu, o si és un altre motiu, com per exemple els resultats d'una prova diagnòstica, ho podem indicar en altres motius, indicar el text lliure de què es tracta la demanda. També tenim les visites programades, si en té, les últimes visites que ha realitzat, i ens dona informació del que és la dinàmica assistencial del pacient, com documentació associada al seu tractament, plans de medicació... A la part inferior del tot tenim tota una sèrie d'icones com resultats, consultes de RCA, altes desplaçats... Bueno, i tenim també la informació de la breu descripció que es fan de tots els motius de consultar que pot fer el pacient. Bàsicament tenim tota una primera part que seria tot el tema d'identificació, classificació i priorització de la demanda. Molt important que si tenim dubtes tenim una guia i informació que ens ajuda a identificar millor el motiu. Tot això és la part teòrica que nosaltres anem a aplicar, tenint en compte que és una àrea rural. Estem ubicats en Penedès rural, amb una superfície de 370 km², amb una àrea diametral des del punt més equidistant de 30 km. Es dona atenció a 26 consultoris locals, majoritàriament són dispositius unipersonals, on moltes vegades no hi ha personal de gestió servei. Prioritàriament, la majoria de l'equip dona atenció en horari de matí. Només hi ha un únic punt d'atenció en horari de tarda, que és el CAP de referència ubicat al CAP de Santa Margarida i dels Monjos. Amb tot això, i tenint en compte la variabilitat de la plantilla, les baixes, els problemes de cobertura, ens podem trobar que en un consultori només hi hagi un sol professional, un metge o una infermera. Professionals de gestió i servei tenim 10 propis, 10 cedits pels ajuntaments i tenim consultoris sense professionals de gestió i servei. En el nostre cas, nosaltres hem fet una adaptació de tot el que és el tema de la programació per motius, tenint en compte les nostres característiques. Opcions de programació per ordre cronològic, en el moment de programar una visita, un cop feta la classificació i la priorització de la demanda, per poder donar sortida al màxim nombre de visites, hem proposat una obertura de tercera capa a les 48 hores, de tal manera que 2 de cada 3 visites s'ofereixen segons ocupació, mentre que la tercera visita s'ofereix a les 48 hores prèvies del dia. Hem generat tota una sèrie d'agendes complementàries, tenint en compte que hi ha una sèrie de consultoris que no s'obren periòdicament. Tenim professionals que desenvolupen l'atenció en altres consultoris, proximitat a punts d'atenció alternatius, en horari de matí, o si no li anés bé al pacient, tenim una agenda immediata en horari de tarda que està canalitzada per la demanda infermera i una agenda també de metge de reforç. Aquí tenim l'horari d'obertura i tancament dels consultoris. Tenim els consultoris més importants. Tenim consultoris que aquí no queden reflexats, dones que tenen una periodicitat d'obertura igual de cap 15 dies. Són pobles molt petits on es dona atenció molt determinada. Aquest és el plantejament de les agendes complementàries, de tal manera que fem agendes mirals. Només el que són les visites no ho fem, perquè les visites domiciliàries van fer un altre dia. Per últim, hem de tenir en compte que nosaltres ens hem donat suport en tot el que és el programa de gestió infermera de la demanda, on es recomanen tota una sèrie de motius de consulta no demorable per derivar al metge i uns altres motius derivar-los a infermera. Es va crear un grup de millora que va establir una sèrie de motius per ser visitats en primer cas per la infermeria. En resum, el que hauria de tenir en compte com a un ciutadà sempre és donar la benvinguda, preguntar-li en què us podem atendre i així poder identificar el motiu de la demanda i classificar-la en demanda assistencial, d'opinió o administrativa o burocràtica. La demanda administrativa la realitzarem majoritàriament cap a les visites no presencials, tenint en compte tot el que és el codi d'etiquetes, tindríem una prioritat alta, baixa o mitja. En el cas de les demandes assistencials, si no ens explicarà el motiu, nosaltres oferirem una visita a infermeria, mentre que si explicarà el motiu, farem una programació per motiu. Prioritat màxima, atenció immediata, perquè hi ha un compromís de la vida del pacient i es programaria tant el metge com la infermera. I si és un motiu d'atenció no demorable, tenim a les 24 o 48 hores
i aquí ho relacionaria amb tots els motius de consulta que hem consensuat i serien atesos per gestió infermera de la demanda. L'exclamació per motius ens permet identificar la demanda ràpidament amb seguretat i dona elements de seguretat als professionals i al propi pacient. La gestió de les demandes dels ciutadans amb satisfacció millora amb un abordatge multifactorial utilitzant totes les eines i canals que tenim a les nostres mans. Gràcies.